El preu mitjà del lloguer a Terrassa és de gairebé 1.000 euros, segons dades del Servei d'Estudis i Observatori de la Ciutat. Concretament és de 925 euros i de 10,86 euros al metre quadrat. Això suposa un increment del 3% respecte a fa un any. En el cas del lloguer, a diferència de la compravenda, resulta difícil trobar un patró evident en la distribució de preus damunt la trama urbana. El centre i l'oest de la ciutat és on el lloguer és més car i on els preus superen els 11 i 12 euros al metre quadrat. Al nord-est i al sud-est de Terrassa hi trobem els preus més baixos. Aquestes dades contrasten amb les facilitades fa uns dies per l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i la Cambra de la Propietat, que indicaven un preu mitjà del lloguer notablement més baix a Terrassa d'uns 660 euros. D'altra banda, segons el Servei d'Estudis i Observatori de la Ciutat, el preu de venda de l'habitatge usat a Terrassa se situa en acabar el 2022 en els 2.022 euros al metre quadrat. Suposa un augment anual del 4%. Can Aurell i Sant Pere són els barris més cars i on els preus han arribat a augmentar un 15% i un 13% al 2022, seguit del centre, el segle XX i Sant Pere Nord.